Hòstia, tu. Increïble. Quant de temps feia que no follava tan a gust? Des de Marieta? 2 anys. Ja era hora. Mira-la, encara està roja. Pobreta, no m'estranya. Conforme me l'ha fregat, el que hauria d'haver passat és que se'm caiguera a trossos. Qui li haurà ensenyat a fer ixes coses? No tenia pinta. Si és el que jo dic. Com més modosetes, més guarres. Quan arribi a casa meu marque, a partir d'avui comença la meua nova vida sexual. Dia 1. És cert. Hauria d'haver-ho fet abans, això. Anar-me'n amb un desconegut al llit, només perquè sí, perquè m'aveís despreocupar-me i llevar-me pardales del cap. Com ha pogut passar? Jo no he decidit això. Ho tinc decidit. En la pròxima vida jo seré tia. Montaré un prostíbul de luxe. Més clients escollits. Encara que per això hauria d'estar bona. I si tinc diners, per a què prostituir-me? Per gust. Perquè seria més puta que les gallines. Si tot encaixa al final. Un macarra de barri. M'acaba d'anar al llit amb un macarra de barri. Ai, sí. Sí, ha sigut la millor revolcada de la meua vida. Però és sort que realment em convenia la meva situació. Potser necessitava desconnectar. Ja n'hi havia prou de plorar, però desconnectar així igual ha sigut un poc... bèstia. Marta. Quantes vegades ho hauria de repetir per a no oblidar-me del seu nom? 1000? 1 milió? Marta. Estanca-ho bé. No vull que em passi com amb la de fa un parell de setmanes. Que un poc més i em tira de ma casa. Però com no havia d'equivocar? A més, Begoña i Yolanda no són el mateix nom. Escolta, Marta, Begoña i Yolanda són el mateix nom? Atenció, és una broma. Sí? Això deia. No ho he pillat. Serà un joc de paraules? I si Begoña i Yolanda són el mateix nom, Marta també tindrà un nom... sinònim. Marta tindrà un sinònim. Quin serà? Sara? No, Sara no. Sara serà el sinònim de Sandra. De Marta serà... Què podria preguntar? A veure, si li pregunta quedarà com un imbècil. Segur que tot el món sap quin és el sinònim de Marta. M'estic fent un poc de pipí. I estic tota suada. La veritat és que podria dutxar-me. Un moment. Estic segura que vull dutxar-me en aquesta casa? Si té l'habitació així, no vull ni pensar com tindrà el bany. Bé, encara que brut no està. El que estàs fet un desastre. Bonica habitació. Sí. Bé, un poc desastre. No tant. Esta setmana, que he fet un poc de neteja. Ei, què ha volgut dir? Si no li agrada la meva habitació, que ho digui Santes Pasqües. La tia, encara amb exigències. Però la veritat és que m'ho podria currar un poc més. Ja tinc una edat per a no estar vivint en una porcatera. Però una que m'agrada... Ai, abans que passen 5 minuts ja se n'està anant. Ei. I no és això el que vull? Segur que este és el pitjor garit en el que... Segur que este és el pitjor garit en el que està... Puc dutxar-me? Si no puc no passa res. No. Gràcies, és que estic... T'acompanya. Com vulguis, no cal, descansa si vols. Només cal que em diguis on està el bany. No em cal ni tovallola. Com que no? Clar que sí. Pots saber què em passa? Què em passa? Per què m'he posat nerviós? No em posava tan nerviós des de...
Marieta. I alto! No creu si s'ha ratllat. Totes són iguals. Totes són iguals. I sabem el que no volem. Tots els meus amics ho diuen. I tenen raó. No vull que vinga. No vull que vinga. Una revolcada és una revolcada i punt. És lleig i és una hortera. Una és horrible. No té res a veure amb... No. No he de pronunciar el seu nom. Ella és aigua passada. La nova Marta no pensa en exnovios. La nova Marta pensa en... Xampú. Estaré tornant boja. Xampú. Increïble. Ja estic de nou parlant a soles. Algun dia som jugarà una mala passada. I què passa? Que en sa casa no te dutxa? Per què s'ha de dutxar així? La seua pell és massa fina per estar suada una horeta? És massa bona per a l'olor corporal? És igual. Ara mateix implanta allí i la faig així. Està bé d'aprofitar-se de la classe treballadora. Esta gent és així. Estes ties sempre tenen el que volen. Les xiquetes de papa. I m'ha volgut a mi i demà a un altre. Un trofeu més. Doncs ara veurà. Ara veurà com li deixe les coses clares. Claretes, claretes. Claretes, claretes. No hauria d'haver vingut així. Hauria d'haver-me quedat amb les meues amigues, o millor encara, compadir-me 3 mesos més a soles a casa. Jo no sóc així. Jo no sóc d'eixes que es lien amb macarres de barri amb cadenetes al coll i nassos estratosfèrics. Els macarres són així, no canvien. Les dones no poden canviar-los al nostre gust. M'hauria de buscar un estudiant de biologia o un becari de filosofia. Alguna cosa seriosa. Algun xic que em vaja com anell al dit. Alguna mitja taronja de veritat. Sí, una mitja taronja de veritat és el que necessito. Sí, canvi. Xampú.